La Galeria d'Art Dolors Ventós de Figueres ha acomiadat l'exposició col·lectiva amb data de caducitat en finissage. Xerrades, performance, música i poesia han protagonitzat la tarda del dissabte 14 de gener. Entre ells els cantautors Samuel Arderiu i Enric d'Armengol o l'artista multidisciplinar Pep Camps. Ha estat una tarda molt concorreguda on la poesia també hi ha tingut el seu espai amb els textos de Josep Turbau. 2012 tot comença. Naixement alliberat. N'és la data més propensa per sembrar la llibertat.